Bona tarda. Comencem. Bé, bona tarda a tots per passar-hi avui aquest dia en el que uns nens i unes nenes han obtingut una victòria durant tota la temporada, és cert? Sí? Moltes, bueno, però han sigut campions de la seva categoria. I doncs avui ens trobem aquí per a aquests nens i aquestes nenes fer-los un reconeixement esportiu que ens han dit que us heu esforçat moltíssim durant tota la temporada d'entrenaments, oi que sí? Sí? Heu entrenat força? Sí? Doncs avui teniu la vostra recompensa. I res, i als entrenadors, doncs enhorabona per portar aquests nens, enhorabona per la feina que heu fet durant tota la temporada i igual que tots els pares i els membres de la Junta i del club que durant tot l'any doncs, remeu perquè tota la base esportiva d'aquí a Arenys doncs, vagi poble per poble i com avui doncs, aconseguint èxits que realment ens agrada moltíssim. I amb això doncs, dono la paraula a la nostra alcaldessa, l'Anabel Moreno, que us dirà 4 cosetes. Bé, bona tarda a tots. La veritat és que avui estic especialment contenta, Perquè sabeu per què, no? A veure, Pau, per què? Perquè heu guanyat! Molt bé! No, perquè sabeu que el hoquei a mi em té el cor robat i que passo tantes hores com els vostres pares al pavelló suant, passant fred i esperant i perdent hores mirant com entreneu. Per tant, això és un homenatge als nens, per suposat, però també als pares que invertiu moltíssimes hores amb els vostres fills perquè puguin fer esport, que és molt necessari per ells i molt valuós. I els petitons del hoquei, doncs, un any més són els millors. Cada any ho feu millor, tots vosaltres, heu guanyat moltes coses, en Pau Barratxina se les ha parat totes, i tots heu fet algun gol, i si no l'heu fet ja no passa res, perquè tu 4, imagina't. No passa res, l'any que ve ja en faràs, i si no l'altre, no passa res. Clar. Mira, ella es defensa. Molt bé. I la Elsa i la Irati també, han fet gols? A que sí? Sí. Bé, va, que no us vull revolucionar més. Us hem cridat per fer-vos un petit detall als nens, per fer-vos aquest reconeixement. És una cosa molt senzilla, molt humil, però pensem que als nens els hi agrada i que és bo que sàpiguen que l'Ajuntament compta amb ells, que estem molt contents que feu ús de les instal·lacions i que us divertiu, us ho passeu bé i gaudiu de l'esport. Per tant, moltes gràcies per ser aquí, moltes gràcies per jugar a hoquei i moltes gràcies per tot. Vinga, començo a cridar noms, sí? Llavors veniu aquí i us donem la medalla. I després, un cop acabi, el capità o capitana, sí? Qui és aquí? Ui, em sembla... Sí? Ui, ja comencen a sortir, Bueno, doncs farem una cosa. Després, entre tots aixequem la copa gran, d'acord? Mira, digues. Dídac Muriel. Dídac Muriel. Molt bé!
Llorenç Tutó. Llorenç Turó. Tutó. Tutó. Llorenç Tutó. Molt bé. Pots fer-ne més? Sí? Doncs vinga. Mar Cel Cebrián. Molt bé. Gabriel Esparreig. Gabriel Esparrac. Molt Esparreig. bé. Gabriel Esparreig. Aniol Casals. Molt bé. Ai, ai, tapen. Elsa Martínez. Elsa Martínez. El teu primer, el teu. Com en dius tu? Albert Viladecans. Tor Panadera. Què el dic jo? Irati Barri. Que falta algú? No falta ningú? Copa. Pau Barragín. I ara, aquest, els hi podeu donar a vosaltres, als entrenadors? Mira. Hola, capità. Enric Ramos. Enric Ramos. Sí, pot donar. No, jo. Carla Naranjo. Vale. Joan Marc Càmara. Què li vols donar tu? David Castejón. Ara tots. Fiqueu-vos aquí bé. Tranquil. I ara, com a campions de la Lliga Escolar, sí, l'alcaldessa Anabel Moreno us entrega el trofeu de campions. Entre tots.